L'Àrid va néixer a Palo Alto, Califòrnia, el 1988 i actualment resideix a Cardedeu. Des del 2005 treballa a l'espai públic amb un estil figuratiu construït a partir d'una profunda reflexió sobre el color. És un dels artistes catalans més internacionals, amb obres a Finlàndia, Argentina, Dinamarca, Polònia, Xina, Veneçuela, Madagascar, Japó, Estats Units, entre molts altres països. Perfecte. Ves a buscar la cola i jo vaig a buscar la tela. Jo suposo que el fet que la meva mare sigui pintora i a la família sí que s'hagi valorat a l'ofici o tenir una passió per la teva feina, per descomptat ha influenciat. En un principi, el fet que la meva mare fos artista a mi em tirava enrere. Vull dir, jo no volia ser artista perquè és una cosa que veia que era molt difícil, perquè ma mare realment ho ha tingut i ho té molt difícil per viure de la seva pintura, llavors jo ho veia inviable. Sí. Per allà anem bé, no? Sí. Vale. Fem així, aguantes així? Vinga. Aguanta? Com ho tens? Et sobra molt per ahí? En principi anava a home de profit, volia ser, no sé, dissenyador industrial o inclús dissenyador, que encara està més o menys ben vist, però clar, artista. Sona inclús pedant també, no?, de cara a l'espectador, quan tu dius que ets artista es pensen que rasques el malic tot el dia, i és algo que vaig intentar evitar. Busca la ratlla de... Està la ratlla del plafó? On la tens? Pots tirar-ho cap allà. Vale, sí, aquí. Vale. I mira, les circumstàncies es van donar així i al final he acabat visquent de la pintura. Ja vas bé, no? Si no fes servir aquesta... Aquí. Perfecte. Jo vaig començar a pintar parets de gran format quan no era un format establert en el sector, no hi havia els festivals de pintar parets grans ni res. I llavors, clar, al ser dels primers que vam començar a fer això per aquí i amb tenir certa exposició, doncs això em va portar a poder viatjar i tenir més oportunitats que potser un que pot començar ara. Els anem posant allà, aquí, en aquest, sí. Sí? Vale. Ara manes tu, allà. Jo vaig començar a pintar a fàbriques abandonades. Això em va donar l'oportunitat de començar a intervenir en espais públics, a ciutats, però em vaig cremar molt. Una mala organització realment fa que tu no puguis fer la peça com tu vols. Tens? A poc dic, bueno, m'ho passo millor estant a casa dibuixant que estant en un país X
intentant fer un mur, passant mil misèries, menjant malament, dormint malament, perquè a més durant el procés d'una paret estàs molt marcat per uns temps que són els que són, potser tens 7 dies i el 8è dia has d'agafar un avió per anar-te'n. Llavors, saps que el 8è dia has d'acabar i jo no vaig amb una idea com molt acabada del que vull fer. I això, clar, a mi em fa estar molt malament en l'hotel perquè sé que he d'estar al 100%, ja no sols físicament, sinó mentalment, per poder fer els canvis que necessita la peça perquè es presenti com jo vull que es presenti. I moltes vegades s'acaba de pressa i corrents i clar, això a mi no m'omple o ja no m'omple tant com potser m'omplia. Tot i que ja et dic que són reptes i els reptes sí que em crida l'atenció, però ara mateix crec que el joc del mural jo me l'he passat. Ara mateix els reptes estan a l'estudi. Jo puc fer peces millors, intervenir en espais que no puc intervenir de forma moral i això, i créixer artísticament. Tinc el dilema de què intento arriscar retant-me a mi mateix o vaig a lo segur i vaig a assegurar l'acceptació general, no? Moltes vegades tendeixo a autorretar-me i dir, bueno, tira per aquí. El problema que porta és que al final no estàs definint tampoc molt com el tipus d'intervenció. Quan repeteixes molt una fórmula, també això és molt útil de cara a l'espectador perquè això et defineix com a artista i la gent et reconeix molt més de pressa, no? I a mi el que em passa és que quan repeteixo molt una cosa, m'avorreixo. I si no sento que estic fent el que hauria d'estar fent, també em frustro. Estàvem mirant llocs per posar una instal·lació i un noi ens va dir, ostres, heu mirat a l'església de Corbera d'Ebre? I no la coneixíem. Al moment vaig mirar el mòbil i dic, aquest lloc és espectacular. Òbviament, a l'estar allà i veus les parets destrossades per la metralla i veus com està el poble, doncs vaig decantar-me a fer una escena bèl·lica. A mi realment el que m'atrau és la interacció amb l'espai, com la meva peça interactua en un entorn i en un espai. Llavors, aquí, a l'espai és molt alt i tinc aquesta com necessitat, o digue-li potser segurament ego, d'intentar fer la peça el més gran que puc en l'espai que tinc. El meu pare és un obsessionat amb la feina i ma mare és com molt crítica amb la seva feina i es martiritza molt. I jo crec que tinc aquestes dues coses. Tinc l'obsessió per la feina, que no hi ha un límit, que no sé posar-lo perquè tampoc ningú m'ha ensenyat, i després hi ha aquesta com martirització, no? perquè encara no sóc suficientment bo, i llavors fa mal, vull dir, et fa mal a tu mateix, i m'agradaria estar tranquil amb mi mateix i dir, joder, que bé que ho fas, no? Però no és el cas. I sí, això em porta a millorar i em porta a... Però clar, al final no considero que hagi arribat a fer alguna cosa que... Vale, ja està, això és el que jo he fet i em puc morir demà i estic tranquil perquè he deixat aquí un llegat. No s'ha donat el cas. Tot i que intento donar el 100%, no sento que l'hagi donat o que hagi fet realment una bona feina, no? A l'artista se li toleren tot tipus d'excentricitats, no? I inclús són ben vistes.
hi ha un punt que si no arribes on vols arribar i estàs generant aquesta frustració i aquesta frustració deriva a bogeria, tu pots perdre el cap que de cara a la gent de fora no passa res, perquè tu ets un artista i tu pots haver perdut el cap, però tu no estàs bé. Clar, al principi jo quan vaig començar a pintar era molt fàcil omplir aquesta gana, no? La gana que tenia com a artista era molt fàcil. Feia 4 peces i, clar, el nivell d'exigència no era tan alt. Quan vas creixent, el nivell d'exigència és més alt, la pressió és més gran i llavors també, clar, quan no estan sortint les coses, el nivell de frustració també és més gran. I llavors, clar, hi ha més risc. Saps el que passa? Que sí que hi ha molta gent del meu voltant que ha arribat a influenciar, però per orgull o per proximitat o perquè som contemporanis i som de la mateixa edat o inclús soc més jove, no queda bé dir que jo he influenciat perquè és competència directa. Sempre queda bé dir que t'ha influenciat un artista que està mort o un artista que no coneix ningú, no? Perquè sempre queda més snob, queda més com d'intel·lectual i això es porta molt en el món de l'art. Si no hi ha aquest pas, no hi ha aquest suport institucional o suport com de més amunt, al final es queda en res. I jo crec que hi ha molts artistes això, que serveixen com d'escaló, no? I no ets una peça fonamental, ets un escaló que els altres han fet servir per passar per sobre, no? I no m'agradaria ser un escaló. Fins ara, i encara ara, tot el que estem fent, ho estem fent pel nostre compte. O sigui, sí que he sigut un afortunat i he tingut molta sort, però alhora hi ha hagut una voluntat pròpia de tirar les coses endavant i si no funcionaven d'una manera, les movíem pel nostre cantó. Aquest projecte, per exemple, és un projecte que ha sigut autogestionat i autofinançat. Llavors, arriba un punt que nosaltres, des d'Àriz, podem posar-hi molta bona voluntat i podem posar-hi moltes hores, però si no hi ha un suport d'algú en el que creu en tu i rema amb tu, que no remi a contracorrent, doncs això, les coses es faciliten. I al final, doncs el suport institucional avala la teva feina, avala la teva trajectòria i si no hi és, doncs al final tot queda en una anècdota. Tot queda en un noi que tenia molt bones intencions, però al final no va arribar enlloc més que això, a fer unes intervencions en un lloc que se pagava ell de la butxaca i a fer algunes exposicions. Quan fas una peça gran, li estàs donant una importància a la imatge que en petit no la tindria, no? I clar, de cop i volta, a mi m'és relativament fàcil crear imatges. I fent una figura humana, ostres, és molt visual i és molt llaminer, però intentar evitar aquesta figura humana i alhora que la imatge sigui igual de potent, doncs també és una cosa que m'interessa, no? I jo crec que en aquest cas és el repte.
per una peça així vaig molt més preparat que en un mur. O sigui, en un mur començo moltes vegades sense tenir una idea. I aquí sí que està més definit, però de totes formes, al principi jo començo pintant les taques de color, vaig definint al damunt, fins que s'assembla bastant a l'esbós, i llavors ja és com el moment en què crec que entra la part aquesta d'intentar canviar coses perquè funcioni millor en el suport en el que està. Llavors allà és quan començo a treballar sobre la mateixa peça. I al anar-lo treballant i anar fent aquests canvis de formes o de composició o de color fan que el mateix treball vagi agafant una riquesa, no? Que es vagi notant en la feina que han hagut uns canvis, han hagut canvis de decisions, que a mi és el que m'interessa a la pintura. Jo quan veig un quadre i veig que el pintor ha tingut una batalla allà, preses de decisió com radicals, no? A mi m'interessa, sí. Ramon, com ho fem, això? Ah, vale. O sigui, a les 3 per aquí he de ser-hi. Perfecte. Doncs tu vindries? No, ve el camió directe. Vale. D'acord, genial. Doncs va, ens veiem demà. ¿Qué no? Sí. Ara. Espera. Vale. Ara. A poc a poc. Al final, jo sí vaig fer aquesta transició al format d'estudi és perquè considerava que no se'ns prenia prou en sèrio a la gent que pintava en parets. Sí, aquests pinten parets, no? I al final se'ns posa tots en el mateix sac a un col·lectiu que comparteix un suport. O sigui, pintem murals, però tothom pot pintar un mural. Llavors, clar, se'ns engloba, se'ns posa tots en el mateix sac com a artistes urbans, quan urbà és la urbe, vull dir, els que són les estàtues de les Rambles també són artistes urbans, no? Vull dir, què és artista urbà, què no? Llavors, jo pensava que en el sector, diguem, més institucional o les galeries hi havia com més serietat, que no és així, també et decepcionen. Una. Que tu tindràs més força. Ara, agafeu les ratlles. Vale? Vale. Venga. Vamos bien. Poc a poc. Poc a poc. Poc a poc. Vale, va. Rellisca. Aquí ho tenim bé. Sí? Venga. Vamos. Passa. Més cap aquí. Vale, sí. Ara recta. No, sí, ho veig. Vale. És que és justillo, Ja, vas superapurada. Sí. Això era una rajola? Crec que era fusta amb alguna cosa sota. Vale, estàs Vale, dins. gira una mica, vale. Vigila, Aixeca't, sí. Roda de rea, va bé? Sí.
El lateral fiquem. Ara poseu-lo així. No. No, així, perpendicular així. I el poses quasi més cap allà. El fem que trepitgi. No, que no trepitgi, no fa falta. Llavors, espera. Vale, aquí ja passa. Per darrere vaig bé? Aquella està a punt de caure, no? No, si li dones una miqueta... Allà tens marge? Ara estàs a sobre. Ara, sí estàs a sobre. Sí. Passes per aquí? Sí? Vale. Sí, allà pots venir més cap a mi. Exacte. Així, dale. Me mato. Sí. Vale. Ara estàs perfecte. Estàs a sobre, pots tirar més si vols, Ja. Si hi ha un poble que simbolitza la batalla d'Ebre, aquest és Corbera. I si hi ha un edifici dintre de Corbera que sigui especialment significatiu, aquest és l'església de Sant Pere. Poder instal·lar en un lloc així és un privilegi i el fet de que l'espai tingui una història tan dura, no? Doncs ha fet que òbviament, em decanti per fer una imatge relacionada amb el lloc. Per desgràcia, doncs, hi va passar una gran batalla de la història recent d'Espanya, potser dels moments més foscos, una batalla on va morir desenes de milers de persones, i poder fer alguna cosa aquí dintre, realment a mi em posa la pell de gallina. O sigui, saber que només això va succeir fa 83 anys, realment és per pensar-hi. Poses a sobre, sí? Més cap a mi. És que aquí ara això es doblega, vull dir que ara allà l'important és que caci... Que quasi baix. Sí. Òbviament, les cases i els avions no són de Corbera, però són símbols que representen el bombardeig i escenifiquen una mica el dolor que deixa la batalla d'Ebre. Doncs la importància de la Guerra Civil, en aquest cas, la meva obra no la té l'entorn, la té l'espai. Jo crec que a tots ens afecta d'una manera o altra la Guerra Civil. O sigui, ara mateix estem vivint un resultat del que va ser una sèrie d'esdeveniments que van succeir durant la Guerra Civil. No estaríem on estem, no? I jo crec que ignorar-ho no té sentit. Llavors, només entrant en aquest poble, veient, ja t'impliques. Ara, quan tu entres allà, tu pots haver tingut els avis d'un cantó o de l'altre, però allà hem perdut tots.